Maricel, aquest musical que va popularitzar la companyia de Goll de Gom, ha estat l'escollit per alumnes i professors de primer de batxillerat escènic de l'Institut Alexandre d'Olofeu de Figueres per presentar-lo al Teatre El Jardí. Més d'una vintena d'actors, actrius, ballarines, acròbates i músics en directe han protagonitzat aquest ambiciós espectacle que ha comptat amb una gran afluència de públic. Se n'han fet dues representacions. Junot, no cal que digui que responsable ets. Maricel és un espectacle estrenat per De Goll de Gom l'any 1988 que narra la lluita entre dos mons, entre dues cultures. Ambientat al segle XVII, però amb molts punts de connexió amb situacions d'intolerància que encara es repeteixen actualment tot i el pas dels anys. Teníem la raó. Veus com Maricel es troben? Veus com hi ha un punt a l'horitzó? Yeah,